entrepans o bocates, no és correcte dir-ho, que és el que utilitza quasi tothom. La paraula exacta per utilitzar hauria de ser dafarana, però em sembla que és la menys utilitzada que existeix, però aquesta seria correcta. El globus és potser la... Hi ha un altre tipus d'elements que s'utilitza que serien els de situació. Per dir, per exemple, hi ha una persona que està fent... estem ara mateix a la biblioteca, això seria un tipus de globus, però que són quadrets que es posen a la baix de l'aliment. Un altre tipus seria, necessitem que els globus en català no es diuen bocates. Però ara hi ha molt més tipus d'aquest tipus de globus i això és una de les característiques més pròpies del còmic. Anem a preguntar, si tu veus que una persona que parla té aquest globus, com li diries que està passant? Què pensa? El globus precisament és per pensar. I, per exemple, vostè, tu, si veus un globus que té aquesta forma, seria que està explotant alguna cosa. Però, per exemple, tu com dibuixaries... Bueno, tu que ja t'he dit, el Rafa, com dibuixaries... Bueno, ara te'l faré. Si algú estornuda, com faries tu? En català, perquè també hi ha idiomes en les onomatopeies. Com els achís, no? Achís. Bueno, segons el diccionari és achís. I, per exemple, si caigués algú d'acompanya de... Un gos que... Un gos. Com... Posaries l'expressió en català. Bup, bup. I en canvi un gat? Meu, meu. Sí, senyor. Molt bé. I... Bueno, ara t'acompanya de darrere d'un pet, en català? Un pet. Un pet. També té onomatopeia, Alicia. Tu també te'l saps? Bueno, però això és molt onomatopeia, I amb lletres com seria? PF. Bueno, això seria llufa. Això seria llufa. Però pet sonor. Segons el diccionari és PRT. Bueno, és onomatopeia, no? Bueno, però almenys en còmic no fan pudor. Un altre element molt característic i significatiu dels còmics serien el que es diu... Ui, ja fa rato que no passo això. Espera, globus, onomatopeies, aquí. Una paraula que és aquesta, les línies cinètiques.